Buenas tardes. Buenas tardes. Hola, perdona. Es del barrio, es Bañada de Foners. Sí, son de aquí, de Foners. Os diría que nos ayudasis a hacer un reportaje sobre el barrio y sobre el casal que había se inaugurará aquí en el Xerrallo en el Cove. Volen fer unes entrevistes i enquestes a la gent. T'atreveixes a agafar el micro i fer-les tu? Sí, crec que sí. Segur? Sí. Som de Barri TV i estem fent una enquesta pel barri per veure què opineu sobre el nou casal que s'ha d'obrir. Jo trobo que és molt modern, és un edifici molt guapo i està molt bé. I què t'agradaria que fessin dins el casal? Activitats, estaria molt bé. Mm-hmm. Perquè per aquí pel barri, que jo sàpiga, no hi ha molta cosa d'activitats i que ho fessin aquí estaria molt bé. No sé, no tinc ni puta idea de lo que es eso. Todavía no se sabe. Iba a piscina, pero no hay. Vale. Es lo que dijeron, que lo iban a poner y no está. Vale, pues gracias y... A usted. Sobre todo, en este barrio lo que estaría bien sería proyecto de integración, para que todas, como hay gente de todas las nacionalidades, ajá, pues cosas como estas. Lo de la biblioteca que creo que ponen me parece muy buena idea, sobre todo para los niños. Sí, es importante. Y todo este tipo de cosas, realmente. Un centro comercial. ¿Te gustaría más un centro comercial? Sí. Más que una piscina, por ejemplo, ¿sí? Y debajo un parking. ¿Y? ¿Dinero para gastar tienes en el centro comercial? No. ¿Entonces? Mi madre. Ah, tu madre. No sé, muchas cosas para señoras. Yo qué sé, para jugar a cartas, para bailar un poco, un poco de actividad y esto. Esto está bien, porque ha cambiado mucho. Ahora está muy bien por aquí, está muy limpio, está más bonito. Sí, está más curioso. Está más curioso, ya no hay estas chicas y todo esto que aquí había por aquí. Sí, mucha, ¿no?, gente se quejaba que había mucho ruido, pero ahora parece que está más calmo, más tranquilo. Bueno, la opinión mía sería que hubiese un centro regional donde hubiese pues un poco de salón de reposo, donde se pudiera comentar cosas, donde se pudiera estar sin ningún agobio y donde todos hubiese mucho respeto, donde pudiésemos estar todos juntos. Muy bien. Los chavales como yo. Bueno, yo me diría que posasen en una biblioteca, que fessin taller de qualques coses, de, ja no sé, bai de bot i, bueno, coses de queixes. Uh-huh. Tai chi, també, o... bueno, coses de gimnasi. Una pista de futbol. Una pista de futbol. Sí. I alguna cosa més? No. Aquest centre pens que lo ha de dur els veïnats. Eh? L'associació de veïnats, i que no ha de ficar cap mà d'empreses privades ni res de res. Perquè després ja se veu. Cultura pels nins, jocs didàctics i bé, això... també, ara no me salen mallorquín, punyetes. Ensenyar a l'ajedrez. Matas, me matas. Bones, Rafa. Hola, bones, hola, què bones. Tal? Com estàs? Bé. Bueno, el que volia contar-te és el tema d'aquest casal que tenim aquí al darrere i com les entitats del barri mos hem unit per presentar a l'Ajuntament tot un projecte de gestió del casal. El model que nosaltres proposam és un model completament alternatiu, és a dir, que sigui un casal gestionat per aquest conjunt d'entitats que formen part del mateix barri i que sigui un espai de participació. Aquesta confluència de les entitats per gestionar el casal l'hem anomenat Fem Barri, perquè quedi clar i palès quina és la nostra intenció. Esperem de l'Ajuntament que ens valori aquest projecte i que, de qualque manera, poguéssim finalment gestionar aquest casal. Bueno, espectadors de Barri TV, crec que per avui s'ha acabat això. Me'l falta llum i no podem continuar. Molt bé, Carme. Moltes gràcies per la teva col·laboració. Gràcies. A tu. Ja saps que estàs Avantes. Convidada a participar amb nosaltres quan vulguis. Te fiques dins la nostra pàgina web, que és barri.tv, important això, i quan barri. Vulguis vens a participar i és aquí col·laborat amb nosaltres. Molt bé, i gràcies. Si vols dir, res més, si vols afegir alguna cosa, estàs convidat. Bueno, no, que ha estat divertit i, bueno, res, m'heu robat una hora de temps, anava a cercar feina i si qualcú que vulgui Barri TV necessita una jardinera, doncs ja sap.
Que se posi contacte amb Barri també. Ben fet, ben fet. Te trobarem feina. Vinga, a veure si és veritat. Gràcies. A vosaltres. Adeu. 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 Bon anem. És tard.